Doncs aquí pràcticament la feina que faig, soc responsable de secretaria i sobretot el que fem és rebre totes les missatges i correus i correspondència dels nostres lectors que ens omple de molta satisfacció perquè, esclar, tenim l'orgull que tenim lectors d'arreu del món. D'ahir mateix tenim un missatge que ens ha fet molta il·lusió perquè ens escriuen des de l'Araguaia, del Brasil, en nom del Pere Casal d'Àliga, que ha mort recentment. I esclar, ens agraeixen la nostra generositat per haver-los enviat durant molts anys els nostres quaderns. Tots aquests missatges doncs, ens donen a nosaltres energia i coratge per cada vegada intentar fer-ho millor i treballar amb molt de carinyo a tothom que ens escriu.